Sí, la veritat que he sigut més tranquil·la venint d'una victòria, perquè la setmana de l'anunci no va ser bona, tant per la derrota com les males sensacions. I la veritat que és una setmana molt tranquil·la i l'hem preparat bé per afrontar el partit de l'Alzira en condicions. Sí, ens hem centrat amb l'Alzira, deixant la Copa a part, perquè no és un partit que tenim com a... Sí, és un premi, però ens hem de fixar en la Lliga, que és per el que estem així. I res, hem preparat la setmana molt bé i la veritat que l'equip ha entrenat molt bé i preparats per afrontar el partit. Sí, al final, fins una hora abans del partit no sap ningú si ha de jugar o si no. Jo estic entrenant bé, estic preparat. Sí que és veritat que fins ara l'entrenador no ha comptat amb mi. He jugat 27 minuts dels últims 7 partits, però bé, estic aquí preparat per a jugar un minut, 10, 90 o estar a la grada. Per això estem aquí. Com tu dius, sols hem fet una victòria dins de casa i hauria de ser al revés, dins de casa fer-nos forts i fora també anar a puntuar, òbviament, perquè estem aquí per estar dalt, però ens hem de fer forts dins de casa i aconseguir victòries. Però no anem a fixar-nos en la Copa. Com ja he dit, és un premi que tenim per haver guanyat a l'Albacete, però ens hem de fixar al Gira demà i guanyar 3 punts. Sí, costa una mica, la veritat, perquè és un partit especial, però és que realment estem aquí per a guanyar partits de Lliga. És un premi i ens hem de fixar al Gira sí o sí. Nosaltres com a jugadors pensem sols en demà i una vegada acabi el partit, ojalà en victòria, ja pensarem en Copa.